Soc la Maria Giner i soc hortelana ecològica de la Vall del Tenes i milito per l'agroecologia des de fa més de 25 anys. Fa 24 anys que tiro endavant amb un projecte agroecològic a la Vall del Tenes i cultivem horta ecològica a 3 finques, una a Lliçà d'Amunt, una altra aquí a Canovelles i una a Santa Eulàlia de Ronçana. L'agroecologia per mi és el paradigma que defineix el projecte en el que participo des de fa 24 anys i molts altres projectes que el que busquem no només és un canvi de tècniques de producció i obtenir uns aliments més saludables, amb menys residus tòxics i menys contaminants, sinó que busquem també un equilibri i una justícia social en els nostres projectes. Per tant, incorporem en el mateix pla els objectius socials que s'han de basar en la cooperació amb els companys amb els que treballem, amb una aproximació entre la realitat urbana i la rural, amb circuits curts de comercialització perquè no hi hagi tanta petjada de carboni, però també per treballar per la sobirania i la seguretat alimentària i amb unes relacions laborals dignes. Tot aquest compendi d'objectius socials li donen cos a l'agroecologia, que pensem que és el paradigma que pot permetre la viabilitat de la pagesia en els diferents territoris. Jo crec que l'agricultura ecològica és menys productiva. Avui dia està demostrat que és un mite, perquè quan va començar l'agricultura ecològica al final dels anys 60, poder sí que faltaven coneixements per fer una producció productiva, però actualment hem avançat molt i l'agricultura ecològica és productiva i ofereix uns aliments de qualitat, organolèptica, però també estètica, i en això s'ha avançat molt i podem dir que és productiva també l'agricultura ecològica. A banda d'això, creiem que tenim possibilitats d'alimentar la població mundial. El que sí que cal és que hi hagi més recursos en la investigació per desenvolupar les tècniques ecològiques, que actualment no hi són, perquè la indústria agroquímica aconsegueix aclaparar amb els recursos per investigar aquest tipus d'agricultura més industrial i més agroquímica, perquè els reporta beneficis. Per tant, calen recursos per desenvolupar l'agricultura ecològica a nivell tècnic, però cal també que hi hagi un replantejament de l'alimentació. Està clar que si continuem basant la nostra alimentació en la proteïna animal, en una ingesta de proteïna animal, sobretot en el suposat primer món, tan elevada, sí que és més complicat fer-ho amb agricultura ecològica. Però si treballem una alimentació més saludable i sostenible, creiem que és viable. Un dels reptes més grans de la pagesia és el relleu generacional. Realment tenim moltes dificultats perquè hi hagi gent jove que pugui veure com a una opció el fet de dedicar-se a l'agricultura i dedicar-se al camp. Jo, si tornés a ser jove, tornaria a intentar-ho, i molts dels meus companys de la xarxa agroecològica i molts companys que estan en aquesta línia de visió agroecològica tornarien a començar perquè és una opció molt vocacional, ens agrada molt el que fem i creiem molt. No ho fem no és una opció que prenem per un tema econòmic, sinó perquè hi creiem que és una manera de produir aliments saludables, que és un ofici superbàsic per qualsevol societat. Necessitem aliments sí o sí, moltes altres coses no les necessitem, però cal trobar maneres de revaloritzar aquest ofici i el nostre producte.
amb el preu que estan disposats a pagar avui dia els consumidors, és molt complicat que les experiències productives siguin prou viables com per tenir uns sous dignes que permetin que hi hagi gent jove que digui doncs aquesta és una opció per mi perquè m'agrada estar al camp, m'agrada la terra i em puc treure un sou digne. Per tant, necessitem que hi hagi més reconeixement per part del consumidor, però sobretot que les administracions posin moltes més facilitats en comptes de traves, que és el que està passant ara, perquè puguem ser viables i tenir una opció digna de vida. Sobirania alimentària és un terme que avui dia ja se l'ha apropiat al sistema, com qualsevol altre terme que ha sorgit des d'una alternativa al sistema com sostenibilitat, com agricultura ecològica, energies renovables, etc., que el sistema se l'apropia i el desvirtua. En aquest context de mobilitzacions, tothom s'ha volgut apropiar del terme sobirania alimentària i s'ha portat cap a donar-li la importància més al sobirà, a lo sobirà com a nacional, que no pas el terme de la sobirania alimentària. La sobirania alimentària és el dret dels pobles a decidir com es volen alimentar en base a trobar una alimentació saludable i sostenible. Aquest concepte, quan es posa en boca de les grans indústries, de les pagesies que aposten per un model agroindustrial, o per partits polítics, es despulla del contingut real que el que pretén és donar dignitat als pobles en base que puguin escollir la manera d'alimentar-se i de tenir un mínim de seguretat alimentària i autonomia alimentària per instrumentalitzar el terme i fer-ho una eina publicitària i política més. Aquest any estem en temps de mobilitzacions. Hi ha hagut un ressorgir de la lluita pagesa que és molt interessant perquè ha fet que molts pagesos sortissin del seu tros per mobilitzar-se i per intentar lluitar per un bé comú. Però alhora, des de l'associació a la qual pertanyo, l'Associació de Pageses Agroecològiques de Catalunya, ens hem mirat molt críticament aquestes mobilitzacions, ja que són mobilitzacions que en la seva gran majoria no es plantegen un canvi de model agronòmic i alimentari com el que nosaltres creiem que s'ha de donar per tal de fer viable l'agricultura en els territoris i la sobirania alimentària. Aquestes mobilitzacions que s'han donat són interessants perquè han fet que la gent, els pagesos, es mobilitzessin i s'ha visibilitzat que hi ha un problema greu en la pagesia, en el relleu generacional, però alhora han aconseguit tota una sèrie de mesures que principalment van en contra del medi ambient i de la preservació del medi ambient. De fet, el primer resultat que es va obtenir de les mobilitzacions va ser que a la Unió Europea es decidís revocar una llei que reduïa l'ús de pesticides i just una mica abans es va aprovar l'ús del glifosat quan està demostradíssim que és cancerigen fins i tot per l'OMS. Totes aquestes mesures, sumades a moltes d'altres, a nivell governamentals i des de les administracions que s'han aconseguit, no afavoreixen l'ecologia i això fa que algunes persones no productores ho vegin amb dubtes i nosaltres, els pagesos agroecològics, també, perquè nosaltres creiem que ha d'haver-hi un canvi de model en el que no es produeixi d'una manera tan industrial, que no es camini cap a una producció i una venda d'aliments industrial, que respongui als interessos de la indústria
farmacològica i agroquímica o de les grans empreses de comercialització, sinó que es torni a un model en què hi hagin petits productors repartits per tot el territori, un model segurament que es planifiqui més l'alimentació i que s'adoptin mesures de protecció de la producció local enfront a la producció que ens ve des de fora, perquè es fa dúmping social, explotant a la mà d'obra o reduint costos d'una manera que aquí no es podria per normativa. Per tant, creiem que ens hem de revoltar, tenim clams comuns amb tota la pagesia, com és que necessitem que se'ns redueixi la burocràcia, que se'ns redueixi un control total sobre la nostra activitat i que no es dona en cap altre ofici, i que s'han d'adoptar mesures que protegeixin el producte local. Però totes les altres reclamacions no van amb nosaltres. Per tant, en aquest sentit, ens estem intentant coordinar amb els col·lectius com Ramaderes.cat, Assemblea Pagesa o altres col·lectius que estan en aquesta línia de plantejament de canvi de model i en base a l'agroecologia com a un paradigma que el que busca és treballar per la sobirania alimentària produint aliments saludables i socialment justos.